Espurnes d'arxiu. Els Olímpics de 1924. Miquel Palau. Miquel Palau i Claveres, Barcelona 1901-1987, va ser un atleta català especialitzat en curses de mig fons i fons, llibreter, escriptor i dibuixant. Va començar a competir per l'Ateneu Enciclopèdic Popular i més tard ho faria per l'Espanyol, 1922-1924. Va finalitzar la seva carrera al Futbol Club Espanyol, 1924-1932. Va guanyar 3 cops el Campionat de Catalunya dels 5.000 metres i una el de 1.500 metres, modalitats en què també va imposar-se en l'àmbit estatal. Va ser 2 cops campió de Catalunya de cross i un d'Espanya. Va superar els rècords de Catalunya i l'Estat de 1.500 metres, el 1925, així com els rècords catalans de la milla, els 2.000 metres i els 10.000 metres. Va competir als Jocs Olímpics de París del 1924, en 5.000 metres i 3.000 metres per equips. Als 5.000 metres va guanyar el mític corredor finès Pavo Nurmi. En els 3.000 metres per equips, Palau no va aconseguir arribar a les finals, tot i que es trobava en el millor moment de la seva carrera esportiva. Després de retirar-se, va publicar obres destacables com Galeria de tipus excursionistes, 1925, Rellotges de sol, història i art de construir-los, 1970, i La pintoresca història del calendari, 1973. Al fons verd i claret fotoperiodistes, a INACU 64, trobareu més fotografies de Miquel Palau en plena competició i després de travessar la meta.